Què passa? Calla! Per què no surten? Pots callar? Però què està passant? Res. I llavors? I llavors què? Doncs això, què? Això, tu i jo res. I el públic? Què passa amb el públic? Jo no el veig. És que la visera em tapa els ulls. Doncs jo sí el veig. Ah, sí? Sí, I què fa? Està aquí, no sé, aguanta. Doncs molt bé, tots aquí aguantant. Escolta, Què? és que estava pensant... No pensis. No puc no pensar. Perquè no vols. Si un no vol pensar, doncs no pensa. Tu no penses? No. Res. Res. I què fas? Digues, què fas? Compto vaques. Comptes vaques? Per què comptes vaques? Perquè són més lentes que els corders. Jo què sé. És veritat! Escolta, Què? que les meves vaques són molt lentes. No passa de dos. Imbècil. Però és que elles tampoc volen sortir, llavors em fico a pensar... Que no pensis. No puc evitar. Sí, però et paguen per pensar o què? No, però... Mira, ets un intel·lectual de merda, aguanta la llança i calla ja! Què et passa? Estàs plorant? No! Estàs plorant, que et sento moquejar? No moquejo! Si moqueges com una puta estafada. És que això és el que som! No seràs tu i aguanto aquí com un home. Sí, si no surten, mai! Calla. A mi això comença a no agradar-me gens, Em sents? Això no m'agrada gens. Què et passa? Escolta, t'has enfadat amb mi o què? És que jo no tinc la culpa de que no surtin. Vaja, ni de res, que a mi em paguen per aguantar la llança i prou. Tu veus alguna cosa per aquell cantó? Què has de veure, tu? Pues jo tampoc per aquest. Bueno, és que jo no veig res per enlloc. Ja els hi vaig dir jo amb aquells que aquesta visera em tapava els ulls, però és que són... Tinc una idea. Escolta'm. Se m'ha acut una idea per sortir-ne. Atent. Estàs atent? A veure si és veritat. Seran uns moviments molt fàcils, vale? Però quan jo et doni la senyal... Quin senyal? Quin senyal? Doncs no ho sé, qualsevol senyal. Quin? Per exemple... Hop! Hop! Sí, per exemple, hop. Hop! No, hop sembla de sí. Ai, doncs una altra. Ar, t'agrada ar? Ar, com a la mili. Sí, com a la mili. Ar, no és de l'època. Però de quina època? De la de l'obra? Mira, és igual el senyal, ja se'n socorrerà el senyal. El cas és que són uns moviments marcials, m'entens? Militars marcats. 1, 2, mitja volta i tot això. No em sortirà. Què dius? A la mili sempre em castigaven per no portar el pas. Però si quasi bé no s'ha de portar el pas. Bueno, una mica, però no gaire. Em sortiran malament. No et sortiran malament, ja veuràs com no, escolta'm. Primer moviment. Ferms, peus junts i llança vertical. Ara et toca a tu. Peus junts i llança vertical? Veus que fàcil és? Sí, aquest suposo que sí. Doncs ara escolta que fem el segon. Mitja volta a la dreta. Només s'ha de... Quina és? Quina és què? La dreta, és que sempre es És que no confon. m'ho puc creure. És la de la llança. Fas mitja volta, cap al costat que tens tu, la llança. Vale. Vale. Què? I ens quedem de perfil al públic. Si fem mitja volta ens quedem d'esquenes al públic. Com? Que si fem mitja volta, és a dir, la meitat d'una volta, tu i jo ens quedem com ara,
Però d'esquenes al públic. I és veritat. Bueno, jo diré mitja volta i farem un quart. A veure, mitja volta o un quart? Un quart de volta. Primer fens i després la volta. Quina volta? Hosti, el quart de volta. Hòstia, m'estàs fent un embolic, Mira, eh? ets tu el que m'està fent l'embolic a mi, eh? Estaràs atent o no? Sí, Doncs escolta-me i no m'interrompis. vale. Primer moviment. Ferms, peus junts i llança vertical. Després, la mitja volta. Ara el tercer. És molt fàcil. Escolta'm, un pas. Tu fas un pas cap a mi, un pas cap a mi. I jo faig un pas cap a tu. I ens quedem de perfil al públic. D'acord? Llavors el quart moviment és molt fàcil. Hem de fer la mitja volta cap al mateix cantó. Bueno, un quart, no t'equivoquis. Un quart de volta cap al mateix cantó. Veus? Ara estem enfilats a la porta, així que podrem marxar uns quants passos. Vale. Quants? Quants què? Quants passos? Uns quants, no sé, 3 o 4, 3 o 4. 3 o 4? Tant se val si 3 o 4. Ja et veuràs tu quan els facis. 3, 4 passos, 3, 4, 5, 8, 2 passos, quants passos? No. 3 o 4, fiquem-ne 4 per més seguretat. No, jo no vull falses seguretats, jo vull la veritat, sigui quina sigui. 4. O sigui, tu, total, t'és igual, tu només et tens de ficar comptar vaques. 4 passos. Sí, 4 passos, com que tu ets tan home i ho Que aguantes són tot. 4 exactament. Sí, 4, 40 que 400, a tot és igual. Que t'estic dient que són 4. Sí, 400 vaques pots comptar, però jo no passo de 2, ni de 2 passos, passo, vull dir vaques. 2 vaques no, 4 vaques. 4 vaques? Què Vaques es vol dir no, això de vaques 4 no, vaques? passos. Sí, l'assumpte està en que vaques, passos, lo que sigui, jo no passo de 2, i saps per què? Perquè jo penso. Mira, me'n vaig. Què? Que n'estic fart i que me'n vaig. T'aniries sense mi? És que me'n vaig sense tu. Sola? Sí, tu et quedes aquí pensant i jo marxo. Espera, marxem junts. Saps com fer-ho? Sí? T'has adonat de tots els moviments? Sí? Doncs prepara't. Vale. Quan jo doni el senyal, eh? Quin? Ai, el senyal, és veritat. Serà mu, el senyal. Vale. Està tot clar? Una cosa, Què més vols saber? la llança. Què coi passa amb la llança? M'has dit que tinc de fer amb la llança. Mu! Tu? Què passa? Quin susto m'has donat! Creia que éreu de... Pues calla! Ai, calla, per què? Públic! Sí, ja el veig. I crec que no para de mirar-me. Toca el 2. El 2 per què? Que toquis el 2. Però on? Au, va, nena, marxa i després t'ho expliquem. Explicar-me? I què m'ho d'explicar? I quan? I quan m'explicareu això que m'ho d'explicar? Després t'ho expliquem. Després de què? De la funció. De la funció? Pues vaja, però si no era una funció. Què? Bueno, o molt m'estranyaria. Amb el rebombori que hi ha per allà... Però quina classe de rebombori? Pues no sé, perquè a mi, com no em Però diuen res... què és el que has vist? Home, veure no he vist res, perquè vaig sense les ulleres. Ara, la culpa la té el regidor, que m'ho té prohibit. Total, perquè el dia de l'estrena vaig sortir amb elles. Amb qui? Amb les ulleres. Em va dir que sigui l'últim cop que et veig entrar amb les ulleres ficades. Quan passis a aquella porta, encens, te les fiques a la bossa. Així, amb aquesta pausa tan grollera m'ho va dir. Te les fiques a la bossa. I clar, és entrar al teatre i no veure més que ombres i siluetes i clar, sense ulleres, pues no veig res i com no m'expliquen res... Però què és el que passa? Calma't. A veure, nena. A mi no em diguis nena, que ja soc major d'edat, que per això vaig marxar de casa. Perquè allà també... Vale. Major d'edat. És a dir, en què et suposes per dir que no farem la funció? Bueno, és una forma de parlar, perquè clar, com a mi... Que sí, que mai t'expliquen res, que ningú
tranquil·la, deixa que parli jo, vale? Sí, que tu de seguida se't veu que ets tot un cavaller. Gràcies. Doncs bé, a veure, és a dir, què has vist o què has sentit tu per dir que no farem la funció? És a dir, què et suposes per dir-nos que no hi haurà funció aquesta nit? Estàs bé? Passa alguna cosa? No, és que com ho has dit així, tan amablement i educadament i no estic acostumada a que em parlin així, pues què? Pues que no m'he enterat de res, me'l pots tornar a repetir, sisplau? Sí, però ara escolta'm bé, A veure, aquí, el meu company i jo estem molt interessats per saber què és el que ha passat allà darrere. Escolta! Què? Quina casualitat! Quina casualitat el què? Que això mateix venia jo a preguntar-vos així dissimuladament. Mira, fins després, Què? Te'n vas? Què et sembla? Però on vas? Però què passa ara? Un altre cop ja no m'he tornat a enterar? No, tu sí que t'has enterat. El que no ens enterem de res som nosaltres. Ah, no? No, per això ens n'anem allà dins a veure què passa. Vens a mi o què? Sí, clar. I jo amb tu puc? Sí, suposo que sí. Una cosa. Què? Públic. És veritat. Què passa amb el públic? Pues que si marxem, el públic també marxarà. Clar, també marxarà. Però per què ha de marxar? No creus que es quedarà mirant un escenari buit després de tot el que... És que no pot esperar? Espera, què? Doncs que marxin. Però què seríem nosaltres sense el públic? Pues que és que diu? Vale, queda't tu. Ni parlar-ne. Et quedes tu? Jo? Per què jo? Pues perquè tu ets més... Més què? Jo d'anar allà que... No, a veure, jo ja he patit prou aquí. No, vull és que quedar. no em quedaré jo. I si em quedo jo? Que es quedi ella. Vale, però sabràs què fer? Sí, tu no pateixis. Però que és major d'edat. Vale, però si tens algun problema ens avises, Sí, tu no et preocupis. Però quin problema de tenir que el meu públic no m'ho sent. Tira. No te'n confis. Adéu. Ai, que mono. Què faré jo? Pobra de mi, amb tanta gent, mirant-me així, soleta estic, perduda aquí. Si no m'ajuden, què serà de mi? Hi ha ulls que em miren amb enveja, hi ha ulls que em miren amb passió, i entre tots sento com em despullen amb gran admiració. Bé, sembla que no venen. I jo ja no em sé més cançons. I aquesta, si us he de ser sincera, mai l'havia cantat. Bueno, vull dir així davant del públic. I si me la sé tan bé, és escoltar-la no sé quantíssimes vegades en una obra musical que vaig fer. Amb unes palmeres. Es deia... la sultana... No. La cau, la camella, no. Les nits de sultana es deia, sí. Preciosa. Amb uns negres.
Sí. I hi havia un camell, també, havia un camell, me'n recordo molt bé, molt maco, així, entreceudet i supermaco, era preciós. I crec que també havia un harem, sí, aquí hi havia un harem assegut, així tot ple de noies, així era preciós. Llavors, jo sortia i ballava la dansa del ventre. Bueno, jo i 15 noies més, I era tot tan maco, allà tots els melics venga a donar voltes, i llavors la vedet sortia i cantava jo de «Què faré jo, pobre de mi, a tanta gent?» Que ara aquí penso, no té molt sentit, perquè això de dir soleta estic i érem 17, i a ella gairebé no la miraven, perquè tothom el que mirava eren els nostres melics, que les 17 el tenien ben mal. Què et dic que no? Me'n recordo perfectament. De la teva memòria me fiaré. Escolta, on és l'assumpto? Per allà. Ho Què veus? et deia jo? Quin guia! Si t'arribo a fer cas. Quina parella més ben avinguda, Jo me'n recordo, abans, quan vivia a casa, que tenia un nòvio que sempre em portava la contrària. Dama? Me'n recordo? Sí, dama cinquena. Dama, amb aquest vestit. Bé, em van dir que pel que surto... N'hi ha per llogar-hi cadires, com són. Doncs mira que tu, de què fas? Jo? De poble, De poble, tu sola? Bueno, eren més, però han anat marxant. Marxant a on? Pues no sé, a sopar crec, anàvem tots amb l'entrepà, el tàper... El populacho sempre abandona els grans moments. Escolta, sense insultar, que populacho serà el teu pare, Merda, el poble, home! Que li doni! A la més alta no la conec, Deu ser nova la companyia. I clar, com que aquí fem diversos personatges i sempre anem vestits de forma diferent i sense ulleres, doncs no sé qui és. Ara, que jo en aquesta obra tinc molta sort, perquè només faig de patx. L'únic problema és que tinc que estar sempre així a quatre potes. Bueno, vull dir així ajupida, no? Llavors, clar, estic així passejant i clar, m'entra un mal de ronyons. Des que... Ai, quin susto! Bona nit. Bona nit. Qui sou vosaltres? Els dos frares caputxins. Sí, ja ho veig, però sortiu en aquesta obra? És clar. Ah, sí? Quan? El quart acte, l'escena del cementiri. És que jo en aquell acte no surto, però estic entre cametes, fent lamentacions, ai, me sent pena. Ja. Em coneixeu? Evidentment. Això és lo maco del teatre, que encara que el teu paper sigui petit, sempre et fas una miqueta famosa. Escolta, Sí? hem de dir una cosa. Ah, sí? I no m'ho podeu dir un sol? Ai, què passa? No sabeu parlar com persones normals? Bueno, va, da igual, pues digueu-me a l'unisono. Vinga, va, endavant. Vine amb nosaltres. Amb vosaltres? No puc. M'he de quedar aquí entretenint aquests senyors. Per què? Perquè no marxin. No podem marxar. Com que no podem marxar? Les portes del teatre estan tancades. Com que tancades? Pobrets. Anem. No, perdem, però que tanta pressa, jo no vull marxar, no? Mamà! Estàs aquí? Sóc jo!
Què? Però si ja només... Això mateix, tu, et sembla bonic. I els altres què? Els altres no tenim mama. Només ell té mama. No, i a la sala una altra mama que la seva. Les nostres mares no venen mai al teatre. Ens van parir un dia i aquí et quedes. I bon vent i barca nova. Va, aixeca't, home. Aixeca't. Va, vine. No li diré més de més. Però has d'entendre que això no es fa. No, en aquests moments. I quan? Què vols dir? Que si no faig notar en aquests moments, ara que el teatre és nostre. Encara no és hora de xerrar. No xerris tot tu ara. Ben dit. Ara és moment d'estar junts, units. Més junts! Si sempre anem enramats. Enramat? A què et refereixes? Tu qui ets? Jo la novícia novena. No te n'adones? És la novena. I jo soc el prisioner tercer, que va sempre en grup de 12. I no junts, no, encadenats. Amb unes barbes, amb unes grenyes, que ni la nostra mare es reconeix. Oi, mare? Però ja està bé. Què pretens? Ressuscitar el... com es diu? El culte a la personalitat. Això mateix. No és això, però... Però ara el més important Què hi feu aquí, si es pot saber? Qui us ha donat permís per lluir-vos així? No, nosaltres és que... I és que ni punyetes, ningú no pot actuar per seu compte. Almenys fins que tot estigui clar. Però què passa? Hi ha algun problema? Algun problema, diu. Què et penses que és això? Un ball de màscares? Et penses que tancant aquells en els seus camerinos ja està tot fet? Algun problema. La presa en la Bastilla només va ser l'aperitiu, motlleta. I al Palau d'Hivern, els entrants. D'acord. No us exalteu. Quina és la situació en aquests moments? Marcelino, ets tu. Marcelino i jo em confon. La situació és delicada. El regidor i alguns tècnics estan amb nosaltres, però la resta del personal no acaba de decidir-se. I és clar que és el Marcelino, però que embellit que estàs. Li dic per un altre. És possible que m'hagis oblidat tan aviat. Soc jo, la Matilda. I torna, que no me llamo Marcelino. Atenció tots, hi ha novetats. I de les bones. Què passa? Va, explica-ho. Molt bé, mireu, doncs... Vicenç, ets tu. Jo m'ho diu a mi, senyora. A tu, Vicenç, a tu. Jo crec que es confong, Has vist, Marcelino? Que canviat està el Vicenç. Sí, molt, molt. Bueno, si no deixem els assumptes personals, malament. Tens raó. Perdoneu, companys. Però, quina casualitat! Marcelino! Vicenç! Va, Vicenç, explica-us una vegada. Però perdona, que jo no em dic Vicenç. Bueno, doncs Marcelino, perdona. Que ni Marcelino, I a carai. mi què m'importa que siguis o que no siguis? Canta ja, per amor de Déu. Quin llenguatge! Segon manament! No diràs el nom de Déu en va! Que tu qui t'ha demanat opinió, so acadèmica. Bueno, d'acord, mira, us ho explico, a veure. L'empresari, en assabentar-se de lo que hem fet, se n'ha anat amb la taquillera i s'ha emportat tota la recaudació del teatre. Però això, en què ens afecta? La economia és important, no? Però no el més important, Marcelino, no el més important. La Matilda té raó, Marcelino. El més important és la Com realització. algun torni a dir, aquest no tan estúpid que a sobre no és meu. Què? Si no deixem els assumptes personals, no anem bé. El que hem de fer és demostrar-nos a nosaltres mateixos, a aquests senyors, que som capaços d'arribar fins al final. Molt ben dit. I aquest final serà el principi de... De què, Jacinta? Tens mil cops que no em diguis Jacinta. Jo proposo que la tanquem amb els altres. M'oposo. En aquests moments decisius no podem minvar les nostres forces. A més,
que la pobreta no fa mal a ningú. És com si ens bategés amb noms de guerra. Gràcies, Mariana. Com? Toma, bautisme! Jo el que dic és que aquí estem fent un espectacle d'allò més ximple amb aquests senyors. I hem de fer alguna cosa que els convenci de que podem fer algo tan bo o millor que els protagonistes. Sí, senyora. Una cosa és tancar-los i l'altra millorar-los. I més superar-los. Ja ho tinc. Aquest final serà el principi d'un repartiment més just i equitatiu, en el que cadascú tindrà un paper que li permeti, és a dir, aquest final serà... Com era? A veure, clar, el paper, els nostres papers han de ser justos. No. Igualitat, no. A veure, l'escena ens ha de permetre a tots tenir uns papers més dignes i més justos. És a dir, que nosaltres en l'escena podem desenvolupar... És a dir, m'explico? Ho tornaré a intentar! Sí, doncs que aquest final serà el principi d'un principi... Ei, no és per aquí? Una sortida? Això és l'escenari... Ja em semblava a mi. Bona nit. Bona nit. Ja veuen, m'he equivocat, Segueixin amb lo seu. Vostès perdonin, Adéu. Un moment. On vas amb això? Amb això? Sí, amb això. Doncs ja veus, a casa. A casa? Quina casa? A casa meva. A casa teva. Amb això. Sí, amb això, per què? Te n'adones? Ho estic veient i no m'ho puc creure. Però què té d'estrany? Aquí ja no hi ha res més a fer i la funció se n'ha anat a fer punyetes. A més, això és d'una altra obra. Estava al magatzem de la Trezzo. I com que l'empresari ha fotut el camp i ens quedem sense cobrar... A veure si ho entenc. Et penses en portar aquest trasto a casa teva? De decoració? O per posar la coberteria o per... Ni així, Matilda, que no és el problema. És clar que no, el problema és un altre problema. Jo a això li dic deserció i pillatge. Això mateix, deserció i... I pillatge. Te n'adones? Oi, i tant. Què? A veure, això és el que comporta l'individualisme egoista i insolidari. Ja veus. Bé, jo... A veure. Menys parlar i anem als fets. Que aquí tot qui ha fotut el vol. Menys els protagonistes perquè no poden, clar. Què estàs dient? Qui ha aixecat el vol? Aviam, tots no. Però molts diuen que això no va amb ells. Que nosaltres no som ningú. I que després vindran les conseqüències. I que, a més, per sortir aquí a fer el ridícul... Sí, el ridícul. Quina funció podem fer nosaltres amb els papers que sempre ens donen? Aviam, per exemple, què fas tu? Jo? La dama sisena. Ja veus. I tu? Jo sóc la Matilda. Això diràs tu, però quin paper fas tu? Dama cinquena, però jo... I tu? El prisioner tercer. I tu amb aquestes pintes? Les faig de pagesa. Ja veus, quins personatges. Mare meva. I jo sóc la novícia! La novícia novena! I una altra que tant. I jo una postulant que gairebé no sé ni què vol dir. El que sí sabem és que només amb els figurants no podem sostenir aquesta funció. Precisament, Precisament què? amb bolses de comparsa no es pot, per això. No es pot què? Per això hem de sortir a figuració i... Què? I què és? I dir... Aquí estem tots! Que nosaltres també podem! Sí. ¡Sí se puede! Yes. ¡Sí se puede! Yes. ¡Sí se puede! Yes. ¡Sí se puede! Ho has sentit, mare? Jo també puc. Sí se puede. Bueno, A veure, què pots fer tu amb aquests cabells? què és jo? Sí, au va, tens tot el prosceni per tu solet. I tot l'escenari, si vols. Bueno. Bon, mama? A veure, el presoner novè aquest. Novena, tercer. No et facis petit, Marcelino, que tu pots! De veritat? Clar que sí! Tu Diu creus? que aquí hi ha un mort. Com? Què?
vostres, eh? Aquesta roba... Deu ser d'una altra obra. Un tramoista, pobre home. Però com deu haver arribat fins aquí? I el costum aquest d'amagar el cuerpo del delito. Home, hi ha coses i coses, No eh? pesava tant la mòmia. Un mort dieu des de quan els morts ronquen. Potser és d'una obra moderna. Ni així, Matilde, ni així. Ai, ja, què passa? Què voleu? Tranquils. Que ningú posi la mà a sobre perquè, ojo, Què és el que voleu? Re, home, re, no volem re, tranquil. Calma, nosaltres som gent de pau. T'hem vist aquí ficat i hem dit... Un mort jo, el que em toqui li fot una hòstia que el deixi. Mort jo, ha! Bueno. Ja vegem que no està morta, me porti aquest ferro, porti. No sé qui se l'escapi, faci mal a algú. Nosaltres som gent de pau, eh? Nosaltres estem tots units, oi que sí? Ens portem tots molt bé! I de què van vestits, si es pot saber? Som els actors d'aquesta obra. Els feu l'any aviat. I tu deus una altra obra, no? A què potser és d'una obra moderna? Bé, doncs no ho sé. Jo en la meva obra tots eren policies, obrers, patrons... Què us deia jo? D'una obra moderna? Però aleshores tu què feies allà? No ho sé, suposo que quan van treure l'obra perquè no venia ningú a veure-la, doncs em devia quedar al magatzem dormint dins aquest trasto. I quin paper feies? Home, paper, jo era el metal·lucicuiter. Què passa? A veure. La nostra obra porta un mes en cartellera. Dieu que porteu tot aquest temps dormint aquí dintre? Bé, i què passa? Jo sempre he tingut un bon dormir. 1, 2, 1, 2. Alto! Esquerra! Descansin! Entren que enfiles! Ja ho veieu, companys. Sense una mica de disciplina aquí no hi ha res a fer. I fins i tot això, mira, això és tot el que quedem de la figuració. Què us havia dit jo? Han aixecat el vol o no? Però per què? Si fa una estona estàvem tots d'acord. Sí, fa una estona sí, però ara... Ara que teatre és nostre? La gent va a la seva. Mira qui parla. Per a veure si ho entenc. Voleu dir que han marxat tots els figurants i que per això no feu l'obra? Això mateix, però res. Escolta tu, d'aquest d'on surt? Però com que al revés? D'allà, però està al magatzem. Vol dir, al revés, que han marxat els protagonistes i per això no fem l'obra. Què hi feia al magatzem? Però i per què no feu la funció? Perquè ja n'hi havia prou. Però ja n'hi havia prou de què? Està amb nosaltres? N'estem farts de fer de bulto. Ai, trenquem files ja. Un moment, deixa'm aclarir això. És que tenim gana. Està fent pipi. Però farem nosaltres la funció. Home, és que si són tan pocs... Pocs? Però si això està tot ple. Si haguéssim menjat quan jo t'he dit... Bueno, l'important és saber què farà cadascú. Explica-li tu, Jacinta. Vols que marxem a donar una volteta? Em diuen que amb vosaltres no es pot canviar res. Però tu què vols canviar? Una cosa és disciplina, I una altra... Però escolta, què vol dir fer de bulto? I l'altre la mandolina. Escolta, no et quedarà una mica de chorizo? Què? Passa alguna cosa? Ni al magatzem ni a la terrassa el podré posar perquè això se m'espatllarà en 2 setmanes. Mira, el que passa és que jo ja estava molt cremada i per això vaig sortir dels sindicats. I com que aquí ningú sabia el què, doncs... Ni una hora, mentre que així ens anem ficant a to i entretenim una mica el públic. Perquè no em diràs que fer una desfilada l'hora de tothom. Ja són amb uns vestits així tant... I llavors em van dir que tampoc, perquè era una obra de vikings. I jo, amb aquesta cara i amb aquest cos, doncs no. Però que a mi no és fàcil desanimar-me. Així que em vaig tenir cabell i em vaig trobant que... Ni 3 paraules seguides, perquè a mi el que em passa és que jo el que vull dir ho tinc superclar aquí dins. El que passa és que després, al començar a parlar, com que mai no em donen papers llargs, doncs clar, sempre se m'enreda tot dins del meu cap i llavors no sé què dir, i estic aquí que... no sé què dir. Ni un ni l'altre, però com deia aquell, primer està la salut o alguna així, de manera que hem de trobar l'ordre dins la llibertat i la llibertat dins de l'ordre, o viceversa. Jo m'inclino per la viceversa. És clar, és més fàcil. Segons es miri. Però et penses passar tot el dia movent el cul? Bueno, si vols puc fer una altra cançó. Estàs segura que podràs? Si tu m'ajudes... Jo tinc una vida dolentíssima. Pues quina parella! Tu mig sord i jo mig cega. Jo no dic que estigui mig sord. Sense pensar-s'ho 2 vegades ens fot a tots al carrer. Al carrer,
Vull dir que ens esborra del mapa amb un cop de ploma. O pitjor encara, ni arriba a escriure'ns. Ai, dona, no t'entenc. Quan tens gana et venen unes idees més enrevessades. Pensa una mica i veuràs. Quin autor voldria escriure una obra per a gent com nosaltres? Algú n'hi haurà per allà, dic jo. Sí, on? Vaja! Diu que jo per aquestes coses sóc molt clàssica. Així que vosaltres veureu. Dona, Dona, si és molt divertit. Que no. Que després tots són embolics i la que plaga els plats trencats sóc jo. Entén-nos, fa un mes que estem així. A dos. I abans, quan abans? Ni obrir la boca, podíem de lo espantats que estàvem. Ah, sí? No te'n vas adonar? Ui, és que el meu, que era el bufo Baltasar, d'una empenta el vaig ficar dins el camerino i vaig tancar la porta sense mirar-lo. Però per què? Et feia por el bufó. Oh, por no, però té una llengua. És el seu paper. Mai se sap. Ni que no, Jaume! Ja m'ho pensava. Doncs jo no me'n recordo, la veritat. Això és el que passa, que a un el tornen tan poqueta cosa que fins i tot el nom li queda gran i se li oblida. I més amb aquesta Que perruca. m'estic dient que no és una perruca. Estiri, veuràs, estiri. Estiri. Quin bon treball Què li t'ha deia? fet, Nicanor Jaume! Estaràs content! Però on està el meu cas? Necessito ja, sisplau. No sé, on no has ficat? Ja, Jordi, que no el porteu. A veure si ho trobem. On està el Jordi? Vinga, fica-ho bé, fica-ho bé. Va, anem. Doncs començo jo. Senyores i senyors, respectable públic, més val que ho sàpiguen d'una vegada. Ens han enganyat a tots. Sí, enganyats. A vosaltres i a nosaltres. Vostès pensaven que tot el que estava passant era de veritat, oi? Doncs nosaltres també. Sí, els hi ben asseguro. Nosaltres també. Que si aquest feia això, que si l'altre feia l'altre, ara entres tu, després jo, i el més important de tot, allò de dir, ja està bé, ja s'ha acabat, que s'han cregut aquests protagonistes, ara ens toca a nosaltres, que se'ns vegi i se'ns senti. Doncs tampoc, vull dir que tampoc era veritat. Veuen això? Sembla deliciós, oi? Que bo! Doncs no! És de mentida! Cartró pur! Teatre! I tot lo d'abans? Doncs igual. Què? Ho heu trobat? Bona nit! Només els fulls! El dia dit, ja? En això estava. Quin percal, senyor? Nosaltres no en sabíem res. Pensàvem que estàvem actuant lliurement, de pròpia iniciativa, i ja veuen! Calma, dona. Que em calmi? Com vols que em calmi si això que estic dient? O sigui, les paraules que surten de la meva boca, no sé si les dic jo o no. Què és això? Res, un pollastre. Que sé que és un pollastre, no sóc idiota! Jacinta! Jacinta! No em diguis Jacinta davant de tothom, que jo no he sigut. No t'escalfis, Jacinta, i ves al gra. Ho veus? És la Matilda, i té tota la raó. Jo els hi estava explicant el que he descobert, i per això els hi ensenyava el pollastre. I què té a veure el pollastre? Res, tu oblida't del pollastre i deixa'm parlar a mi. I com vols que
altra cosa. Que no parlo del pollastre. I mira't, posant-me'l davant dels nassos, com si fos de sang griant. Bona nit, distingit públic. Estava explicant al públic que m'he sentit víctimes d'un engany. I sí, ens hem convertit en còmplices. Còmplices involuntaris. Involuntaris, esclar, d'una trampa. Nosaltres, tan contents, pensant-nos que havíem pres les... Com es diuen? Les regnes. Això mateix, les regnes del nostre destí. Que maco, veritat? Les regnes del nostre destí. Molt, sí, massa. Se t'ha ocorregut a tu? Per què ho dius? Escolta, no voldria ser inoportú, però necessitaré el pollastre per fer la meva escena. No serà cosa de l'autor? Bueno, no comencem. No he fixat que així no em prendran mai en sèrio. Tu, ocupa't que et prenguin en sèrio a tu, que ho tens difícil amb aquest vestit. Quina cortesana! Què passa al teu vestit? Res. A veure, senyors, serien tan amables de tornar-me el pollastre. Ja sé que és de mentida i molt ridícul, però és l'única cosa que tinc per actuar. Què li passa al meu vestit? Res, no veus que ho ha dit per venjar-se? Per venjar-se de què? Jo no li he dit res. Ah, ja no, però... No m'ho puc creure! No és possible! Què passa? Què li has fet al teu pollastre? A què se l'han menjat? Ho sabien! Aquí ho posa ben clar! Nosaltres érem els únics enganyats! Enganyats en què, Carmeta? Ni Carmeta ni hòsties! Sóc el poble i res més! I tu la dama cinquena i prou! Aquí ho posa ben clar! Per ordre d'aparició! Guarda primer, guarda segon! Patxe, pagesa segona! Poble! Però què és aquest paper? El programa! El passamà de l'obra de teatre! Però de quina obra? De la que estem fent! Els figurants, es diu! I fins i tot surt la foto de l'autor i el seu nom i tot! A veure... Els figurants? Sí? O sigui, que vostès ho sabien tot des del principi! Hipòcrites! Nosaltres aquí, passant-ho malament, fins i tot patint per vostès, i vostès aquí! Rient-se de nosaltres! I escolta, i com és l'autor? Segur que és cal. Gairebé tots els autors són cals. Fins i tot hi ha alguns que es fan passar per calç, per donar-se més importància. Aquest té cara de no haver trencat mai un plat i després ja veus. Vosaltres creieu que això també és teatre, que això és el segon acte i que això que estem dient tampoc no és nostre i ho ha escrit aquest paio? Ja, prou. No, abans vale perquè no ens enteràvem, però ara com pot ser tan retorçat aquest home? Fer-nos dir que el que estem dient, mentre ho estem dient, no ho diem de veritat, però que ho voldríem dir. Perquè jo sé molt bé el que estic dient i no necessito que ningú m'escrigui el que he de dir. Vols el favor de callar? La Mercedita té raó, Carmeta. I? Jo també sé el que em dic, i per què ho dic, i el que em callo, i per què no callo, i et juro... Això, jo també em callo molt, jo. Quan et calles tu? Ja, prou de discutir, fins que no sapiguem que el que estem dient ho diem per pròpia iniciativa. Bueno, abans ens han enganyat a tots, però ara... No, a tots no, companya, a tots no. Perquè recordeu que tots ells sabien molt bé el que estaven veient. I diria que ara també ho saben. Us n'adoneu? Ells són els primers interessats en que continuï l'engany. Si han pagat per això. Que negativa que ets, Jacoba. Jacoba, jo? Negativa, per què? Home, tampoc seran tan carallots com preferir allò d'abans, que era mentida, engany, una obra de teatre, a això d'ara, que és veritat. No, encara que hagin pagat. Com podem saber que això d'ara és veritat o mentida? Ja ho tinc. La manera de saber si això que estem fent és de veritat o què és molt fàcil.
A veure, Matilda, tu ara què sents? Jo? No sé. Estic feta un embolic, Doncs si això fos una obra de veritat, si fos el segon acte dels figurants, sabries molt bé el que has de sentir. Per què? Perquè l'autor hi ha posat a l'obra. A veure, en una obra de veritat, quan un personatge diu algo, l'autor posa davant, enfadat, o trist, o amb picardia, i ho posa entre parèntesis ben claret perquè el paio sàpiga molt bé el que ha de sentir. O sigui que si això fos una obra de veritat, sabríem exactament el que hem de sentir i com. Ja està bé, ja s'ha acabat la història, va. Que s'obre el teló! Vinga, som-hi! Anem a començar! Quan abans que jo! Tothom soy jo! Tothom a preparar-se! Quin és el nostre jo? Vinga. Ja prepararse per a què anem a Vinga, fer? que comencem. I jo no he tingut temps ni de canviar-me. Estàs molt bé així, Marcelino, per a la teva edat. El Tero no sobra més, Jo me desfer les mans. Què coi ha passat allà fora? Que ja estem farts de passar vergonya. Ai, doncs jo vaig llegir una vegada que la vergonya, en un llibre que jo vaig llegir, deia que la vergonya, com ho deia, espera, doncs que la vergonya, si tenies molta vergonya, doncs que et venien ganes de no tenir-ne més. Això deia, sí, o... El cas és que deia que la vergonya era un sentiment molt útil. Sí, ho deia en el llibre que jo vaig llegir. Deia això. Jo, quan tinc vergonya, perquè a vegades en tinc, quan tinc vergonya, m'entra una rafa i... Clar, ja no serveixo per res. Ah, potser és perquè no et fa molta vergonya. I tu què saps, que me l'has mesurat? Però aviam, ara què farem? Perquè per molt que vulguem canviar les coses, això seguirà sent un teatre i nosaltres un ramat de figurants. Figurants! Ah, no, joveneta, jo sóc la dama cinquena. Mira aquesta, i jo la postulanta, us resultarà que ara l'única figurant sóc jo. Així marxem, passo el teló i cap a casa. No, jo voldria dir una cosa. Això, Vicenç parla, que gairebé no has obert la boca en tot el segon acte. Això, Vicenç, parla! Això, que parla el meu nòvio. Qui és el teu nom? Què, no Vicent? Des de quan sóc jo el teu nòvio? Ai, després t'ho explico, va. Au, explica-ho. Vale, bé, doncs mireu que fa més de mitja hora que dura això i aquesta gent continua aquí. I no sé, és a dir, sense fer res, ni els protagonistes, ni fer la funció i no han marxat. A on vols parar, Vicenç? Doncs que potser estem intentant fer coses i estem fent alguna cosa sense adonar-nos-en. Si no, per què es quedarien aquí? Home, una mica de raó té, perquè... Però si sembla que estan tots. I com vols que no hi siguin si han tancat les portes del teatre? Però mira'ls, semblen interessats i tot. No deu ser un públic gaire exigent, perquè si s'entreté amb això... Si molt interessats tampoc et penses que estan, perquè allà n'hi ha una que s'està quedant fregida. Escolta, que quedar-se dormit al teatre em sembla a mi que no és cap pecat, Pues pecat no serà, però contagiós sí. Allà hi ha 3 noies que ja fa estona que estan fent una becaina, No m'estranya, perquè aquí fa una bona estona que no està passant res de res. Doncs jo no estic disposada que quan arribi el meu número la gent se'n vagi quedant adormits i això sembli un balneari. Escolta, que tens en compte dels balnearis? Jo una vegada vaig fer una obra que era en un balneari. Me'n recordo que era preciós i estàvem fent els balnearis i anàvem passant... I de quin número parles? I a tu què t'importa? Doncs m'importa, perquè si encara no hem decidit el que farem, jo no entenc com tens tu ja el teu número pensat, que si així, si tothom ho fes això, doncs això seria l'anarquia. Ja ho tinc. No en tinc idea. Què us sembla la meva idea perquè el públic no marxi? Molt bona, sí. Està clar que hem de fer alguna cosa perquè no s'adormin, però hem de fer alguna cosa. I que aquesta cosa, primer, ens tregui de la figuració. I segona, sigui igual o millor que la dels protagonistes. Perquè si no, per què hem conquerit el teatre? Per lluir-nos nosaltres en comptes d'ells. Doncs ja seria hora, no? Vale.
entendràs que fem aquest escàndol tota la nit, vale, ja. Allà n'hi ha almenys 5 que estaven dormint com uns posseïts. Serveix la meva idea o no serveix? No. Mira, qué bien. Éramos pocos y parió la abuela. Y vosotros no habéis sentido. Però jo pensava que s'havien passat a l'enemic, com sempre. Companys, nosaltres no aguantem més. O s'arregla aquesta situació o marxem. Quina situació? Volem parlar en singular, com tothom. Volem dir jo, com tothom. Volem estar separats, com tothom. És veritat, quina injustícia. Això no els hi passa als protagonistes. No hi ha 3 nans Baltasars o 5 Catalines de Montalbán. Sí, Catalines, quin despilfarro! Això s'ha d'acabar. Però a veure si ens fiquem d'acord. Vosaltres ho heu intentat. Intentar què? Doncs actua cadascú per la seva banda. No massa. Tenim moltes ganes, però ens fa una molta mica de por. És clar, és que si no ho intenteu... Jo No tinc ganes. Jo tinc més ganes que ell. Ho aconseguiré. Ho veieu? És impossible. Estem condenats al plural. D'això, jo tinc una altra idea. No, que no és de fer soroll, però és millor que el públic no se n'enteri, perquè si sap el que passarà ja no té gràcia. Doncs mira, amb això et dono la raó, perquè jo he preparat un número sorpresa. Colau, vinga, tots per l'escenari que la carpeta ens expliqui les seves de cametes. Vinga. Per cert, vosaltres com us dieu? Aneu tan tapats que no us reconeixo. Oligari. Oh, Oligari, mira que bé. I tu? Oligari. Oligari, mira quina casualitat. Senyores i senyors, facin el favor d'esperar un minut, que ara comença lo bo. A mi no és fàcil desanimar-me. I on han anat? Vale, és igual. Jo, la veritat, aquesta obra no l'entenc. Primer, perquè no sé quina obra és. I segon, perquè jo no sé ni de quina obra soc. Si és que en soc d'alguna, clar. Però suposo que això és lo bonic d'aquests entrenous, no? Que tot queda confós, embolicat, i ningú sap on té la cara ni on té el cul. Bueno, amb perdó. Vull dir que lo que era, pues, ya no es. Y lo blanco es torna negre, lo negre blanco. Y donde dije digo Diego. Y si te he visto no me acuerdo. Y ahora si sale con barba, San Antón. Y si no, la Purísima Concepción. Y así en tonto. Y yo paso. A mi m'agradaria fer un monòleg. Un monòleg. Seria tan xulo fer un monòleg. Sí. Espereu, Allò de que un surt a l'escenari i deixa anar tot el que li surti sense que ningú l'interrompi. Un monòleg. Sabeu què passa? Que a casa meva, com érem tants i jo era més petit i a sobre tenia aquí un frenillo a la llengua, però anem, doncs em feia vergonya parlar, i clar, quasi mai parlava. I jo sempre he tingut el somni de fer un monòleg. Bueno, abans i ara també. Un monòleg. Escolta, i si per això es queda el notal? I si estic somiant ara? Bueno, és igual. El cas és que em dóna la sensació de que estic parlant per parlar. Vaja, no sé si m'explico. Que m'han deixat aquí com per omplir forats? Em sembla a mi, És molta casualitat que em fotin aquí a parlar quan no hi ha ningú a escena i tot està buit. Però que el Menda no és tonto, Tonto no és. I no es faran creure a mi que m'han donat el monòleg per fer-me aquí el regalo de l'any. No, perquè a la mínima, a la mínima aquí, em foten la patada, em deixen la paraula a la boca i bon bé. Que els hi deia jo.
Sí. Oh, no. Visca l'arxidut! Si us plau, per pietat! Gràcies, excel·lència. Gràcies. Oh, això mai! La mort! Allà! Sí! Déu i vos! Sí! Sí! També! Olives negres! No, no, no podem, senyor. Així es farà, senyor. Amén! Això mai! Miserable! Abans morir! Vés-te'n, nena! Vés-te'n! Vés-te'n! Oh, Romeu, Romeu! Per què ets Romeu? Nega el teu pare i rebutja el teu nom. O si vols, pots jurar-me el teu amor i jo deixaré de ser una Capulet. Escolta, què dius? Que això no és el teu paper, ni és d'aquesta obra. Què et penses, que no ho sé? Aleshores... Em sembla que m'he perdut. Aquest diàleg és de l'obra o és de veritat? Diguem-ne que he volgut pujar una miqueta de nivell, però la maruja està feta amb la poli de la secreta. Escolta, sense insultar, que jo l'únic que vull és que es tinguin en compte les decisions de la majoria. Doncs jo vull que la decisió de la majoria es respectin, i la meva és tan bona com la que n'és. Auxili! Els soldats! Socors! On vas, tu? Què passa? Això dic jo, què passa? Com que què passa? L'escena dels saquets? Però quins saquets ni que hòsties, no veus que hem parat? Parat, ara que m'anaven a violar. Pues parat, perquè aquí la Mariana se l'ha conegut canviar d'obra. Qui és la Mariana? I ara què passa? Pues passa que amb la teva idea no anem enlloc. Passa que aquests papers tan raquítics no els hem escollit nosaltres. I si seguim fent de figurats, per què hem conquerit el teatre? I té raó. Quin sentit té que la Mariana hagi de fer de novícia quan realment el que vol fer és de Julieta? Tots volem fer coses importants, però és que amb aquests vestits no sortirem mai de la figuració. Veritat, les llums, els decorats, les perruques, el maquillatge, tot és pels protagonistes. I així nosaltres què podem fer? Si no, què podem fer de bulto si no és amb això? O amb aquest pollastre es quedem... Mira, amb aquest pollastre estic fins als collons d'aquest pollastre. I a mi aquest jardinet m'està fotent una mala llet! I jo d'aquest pollastre estic ja... No tornis a trencar la quarta paret. Ha arribat el moment de canviar els hàbits. És al·lucinant, el hábito no hace al monje. Ni el obrer, ni el mono al obrer, no. A ver, ya I ara què passa? Són cops! Són ells, els protagonistes! Estan picant les portes del camerino a
Ai, com a posseïts! Però hem de passar a la contraofensiva. Ja em semblava a mi que resignessin tan fàcilment. Hem de mantindre'ns units i passar a l'ofensiva. No, un moment, que si ens comencem a faltar el respecte els uns als altres, el públic es pot molestar. Bueno, això depèn. Depèn de què? No sé, però segur que depèn d'alguna cosa. Depèn d'una cosa. Bueno, Què dieu? Res, és igual. No, Legaris, no és igual. Hem de perseverar. Ara hem d'estar més units que mai. Podem anar a parlar amb els protagonistes, alliberar-los i oferir-los que actuïn amb nosaltres. Tots igual d'importants. Podem treure les camerines als protagonistes. Fotre's al carrer perquè es busquin un altre teatre. I si no tenen les raons, els fiem de mans a peus, els tapem la boca i els tirem al riu perquè s'ofeguin com a rates. Bueno, que s'ofeguin una mica perquè n'aprenguin. I a què n'aprendran ni que no Jaume Ànida? Mira que ets metal·lúrgic, El que està clar és que ens volen boicotejar la proposta, ara que ja teníem el truquillo agafat, això. bueno, hem de prendre una decisió ràpid, perquè aquests senyors han pagat una entrada. Bueno, i un amb cara de gratis. Proposo que fem una votació. Vinga, sí, una votació. I què votem? Ai, Merceditas, mereixes ser pallesa tota la vida. Votarem el que han dit els Olegaris i el Nicanor Jaume. Que es posin darrere d'aquest Olegari els que votin per domesticar els protagonistes. Aquí, els que votin per enviar-los a fregir espàrrecs. I amb ell, els que partidaris de donar-los un bon escarment. Està clar, no? Reeducació, expulsió i estrufos. Vinga, va, Estem empatats, tot depèn de tu. És que és una decisió molt important. És que clar, si elegeixo una cosa, pues passarà una cosa. Si elegeixo una altra, pues passarà una altra. És que és un compromís molt gran. Deixa de plorar com un home i actua com una dona! Ja vaig. Si és que ara resulta que per actuar un ha de saber el que vol i decidir per si solet. Doncs sabeu què us dic? Que jo voldria que això fos una obra de teatre i que fos tu qui decidís per nosaltres.